Què tal, com esteu? Obrim aquesta primera finestra després de la Setmana Santa. Esperem que la Mona us hagi fet profit i ara tornem a la normalitat. Avui és 2 d'abril, és el Dia Mundial de l'Autisme i ens ve molt de gust doncs, parlar amb gent que ens pot explicar moltes coses sobre aquest trastorn. Tenim el doctor Anton Foguet, què tal, com estàs? Bé, gràcies. I la Vanessa Catalán, què tal, com estàs? Que ja vam quedar l'últim cop que vas venir amb el Torró Amic, que vindríeu aquí a explicar-nos tot això. En termes mèdics, doctor, què és l'autisme? Bé, l'autisme és un trastorn en el que les tres zones representa que no estan correctament desenvolupades. Són la interacció amb l'entorn, la comunicació i després la conducta, doncs, perquè tenen coses molt repetitives, estereotípies, però aquestes són la base del que podríem dir quan nosaltres diagnostiquem un TEA, un trastorn d'espectre autista, que han de complir. Són nanos que estan al seu món i que connecten amb l'exterior doncs quan els va bé, no quan ens va bé a nosaltres, o no el que faria un nen normal, que el crides i es gira i a veure què vol, no, ell si li va bé es gira i si no en aquell moment no es gira i ja està. És un problema de relació sobretot amb l'entorn. És a dir, connecten i desconnecten de manera intermitent amb el seu entorn. Sí, per nosaltres sí, per ells estan connectats. Estan connectats amb el seu. A vegades la mirada nostra sí que és aquesta, però ells van fent el seu, el que els interessa, sobretot moltes vegades coses repetitives, poden agafar les joguines i posar-les totes en línia i tornar-ho a fer, i tenen aquest tipus de conducta. Per tant, així d'entrada ens podrien semblar persones amb molta capacitat de concentració o fins i tot persones molt meticuloses. Si no entréssim en un diagnòstic, ens podria semblar això. Després parlarem del diagnòstic, perquè fa uns anys enrere no se'n diagnosticaven tants de casos, ara sí. No sé si és perquè la tècnica de diagnosi ha canviat, però en tot cas sí que m'agradaria, Vanessa, que abans de començar ens ha fet una explicació molt gràfica, m'agradaria si pots recuperar aquesta explicació que deies del que són les sinapsis en el cervell i aquestes connexions que són les que fallarien. Sí, sembla, o sigui, la condició és una condició genètica, però sembla que el que falla sobretot són les sinapsis neuronals. Què vol dir això? El cervell podríem imaginar com un cabdell de cables amb múltiples connexions entre aquests cables elèctrics, diguem-ho així. Vale. Aquests cables elèctrics serien de la neurona, no? de les cèl·lules que tenim al cervell, tenim un cos neuronal i després tenim un axó que diem que serien els cables. Vale. Aquest cos neuronal que està més posat a la part externa del cervell, per això que és, diem, la substància gris, són les neurones, de tot aquí surten tot de cables i després de connexions entre aquestes neurones. Aquestes connexions és el que està alterat. Quan nosaltres ens formem, no?, dins del ventre de la mare, doncs totes aquestes connexions comencen, primer comencen a formar-se les cèl·lules, aquestes cèl·lules neuronals van proliferen i van cap a la part externa del cervell, i quan neixem hi ha tota una sèrie de sinapsis, de connexions, que són moltíssimes, que durant els primers anys se'n fan moltes, perquè els nanos estan aprenent moltes coses, no? I després això es normalitza, però hi ha un punt que cap als 3-5 anys hi ha una cosa que se'n diu la poda sinàptica. Vol dir que d'aquestes sinapsis que s'han fet una mica esbojaradament, no? Doncs es van podant, com si fos un arbre, es van tallant algunes que ens interessen, algunes que no ens interessen. Per tant, què vol dir això? Que aquest timing de 0 a 5, sobretot de 3 a 5, és molt important a l'hora de treballar, a l'hora d'aconseguir millores i canvis en aquest cervell. Hi ha una segona poda, que aprofito per dir-ho, que és a l'adolescència. I per això nosaltres insistim molt en la salut de l'adolescent, perquè és un gran moment també pel cervell. D'una altra poda d'aquestes, també pel futur de l'adult. No? Ara parlaves de poda, però diguem que és el primer moment en què el cervell comença a ser selectiu, no? Sí, bueno. Perdoneu. Sí, comença a... Segueixo? No, sí, sí. Comença a efectuar aquests canvis perquè el nano, doncs, socialment, a nivell d'ambient, a nivell de coneixements, fa una sèrie de canvis que necessiten aquesta poda. No? Uh-huh.
Deies dels 3 als 5 anys. Aviam, jo entenc que... Els primers 5 anys. Sí, els primers 5 anys. Entenc que, pel que expliques, tindria tot una vessant, diguem, congènita, i no afectaria la qüestió ambiental en l'autisme? No, sí que afecta. No sabem exactament la causa. Llavors, sí que sabem que hi ha una qüestió genètica, i el que passa és que no s'han trobat gairebé 100 gens relacionats, però no gens del que diem nosaltres causals, que aquest gen és el que causa el TEA, però sí que se sap que la part ambiental també és important. De fet, per això nosaltres insistim molt en tot l'embaràs. L'embaràs, sabem que tot el que ens passa pot afectar d'alguna manera. Més, hi ha moltes coses que no sabem, per això ens hem de cuidar tant. El que sabem ja ho sabem, però la resta de coses que poden afectar-nos, i sembla ser que el TEA és una conjunció entre la part genètica i la part ambiental. Per tant, hem de treballar una mica en les dues coses. Vanessa, en el cas, tu com a mare, presidenta de TEA Garrotxa, però també com a mare, en quin moment veus que alguna cosa potser no està anant com hauria d'anar? Doncs mira, en el meu cas, jo com que només tinc un fill, no podia comparar, doncs no vaig veure res diferent. Sí que és veritat que a partir del diagnòstic i analitzant doncs, tot com havia anat, no? Sí que vaig poder veure alguna d'aquesta sintomatologia que em anaven explicant, no? O que jo anava llegint i informant-me de com eren aquests nens. Però en el moment en si no vaig notar res, va ser des de l'escola que ho van notar. El meu fill a P3 se sentava molt a prop del racó de cotxes, li agradava molt els cotxes, i una de les assignatures que era joc simbòlic no podia fer-la o no la feia bé. No? Llavors la mestra d'aquesta assignatura va detectar que hi havia algun problema. Llavors, amb aquestes dues característiques, de seguida em van dir que havia d'anar al CESMIC, perquè en aquell moment el meu fill tenia 4 anys, llavors ja no tenia accés al CDIAP, que era per nens més petits, llavors vam anar directament al CESMIC i en uns 4 mesos el van diagnosticar. Llavors aquí sí, quan comences a investigar les característiques, com són... ostres, no ho sé, i el doctor poder em pot corregir, però... Coses curioses era com, a mi em deien, quan jo estava embarassada, el meu fill no es movia a la panxa. Llavors, jo no sé si és l'autisme o és algo normal, perquè no em dedico a aquest món, no ho sé. Però doncs això era un nen molt tranquil, de petit, no? Quan a un nen se li feia com una gràcia, no? O estaves amb una amiga i a un li feies una gràcia i aquell nen reia, el meu no reia, perquè no entenia el que estava passant. No? Coses d'aquestes petitones bueno, que si ho hagués sabut, potser sí que hagués pogut detectar alguna cosa inclús abans. Dues coses importants que deia la Vanessa. Una, el fet de poder comparar amb altres germans, o en el cas de l'escola amb altres nens, ajuda. I segona, això de la panxa que... Sí, això és el més important. O sigui, conèixer la normalitat per poder després veure-ho. O sigui, molta gent és una primera criatura, tampoc tens a vegades tant contacte social per valorar i per comparar, però realment quan tu després t'ho diuen o tu tens una altra criatura que no té el trastorn, veus la diferència. O sigui, jo diria que el símptoma d'alarma, diguem-ho així, més precoç és el somriure social. I això ho tenen als 3 mesos. O sigui, un nano als 3 mesos, quan tu el mires, li parles, li dones temps, també et connecta, ha de connectar. Un nano que no et mira els ulls en aquesta edat, que no connecta, que no somriu, és una alarma. Vol dir que és un TEA? No, vol dir que és una alarma i que això s'ha de seguir. Un nano que quan cap a l'any el crides i no gira, sí, pot ser sort. Sí, avui dia a tots els nens els passem per un screening, que el normal és que no ho siguis, a no ser que tinguis una infecció o que després puguis, bueno, i és més complicat. Per tant, hem de pensar que també pot ser. O sigui, com els diagnòstics més o menys que es fan cap als 18 mesos o així, no? Però prèviament hi ha tota una sèrie de qüestions que donen una mica una alarma dient, ostres, a veure, no? Aquest nano no, no,
em crida l'atenció això, però clar, si només en tens un no ho pots comparar, no? Llavors, això és una de les qüestions. Lo de la panxa, un nano que no es mou a la panxa no, tampoc no vol dir que sigui un TEA, pot ser que tingui un problema muscular, pot ser que estigui, que l'enganxis moltes vegades dormint o que estigui més tranquil, però bueno, els nanos, en principi, una de les coses que preguntem amb algunes fitxes que hi ha doncs, de problemes postnatals, si hi havia molt moviment o no hi havia molt moviment, però jo no crec que estigui relacionat directament amb un TEA, no? Però sí que durant aquests primers dos anys és molt important l'exploració, l'estar-hi, això. Dies com avui, Dia Mundial de l'Autisme, Vanessa, serveixen per visibilitzar aquest trastorn? Sí, jo crec que sí. És un dia per parlar-ne, no? Al final és un dia perquè puguem conèixer què és, com es comporten i quines necessitats tenen. De fet, és un dia, no, que les Nacions Unides en el 2007, doncs, veient la prevalença que hi havia a nivell mundial, doncs va decidir que aquest dia se'n parlés, no? I una mica per conscienciar la població. Parlem de dades, ara que parlàvem de prevalència. Bueno, això ha canviat. Jo fa uns anys que estàvem parlant d'1 de 600, 1 per un nen per cada 650. Si ara mires la web de l'Associació Espanyola d'Autisme, estan parlant un de cada 100. Hi ha molts llocs que estan parlant ja un de cada 80 o cada 70. O sigui, aquí també hi ha hagut un procés en el que els diagnòstics no tenim un anàlisi, una ressonància o no sé què per diagnosticar això, és un diagnòstic clínic. Ens basem en uns criteris de dos tipus de codificacions, i un és el DSM-5, que se'n diu, que això ho fan els americans, bàsicament, i en l'últim, que és aquest, el 5, potser els que ens dediquem més a això esperàvem més un desgranar, perquè dins d'aquesta bossa hi ha gent molt diferent, i en canvi no ho han fet així, vull dir, l'han fet la bossa més gran, per això parlen de trastorn d'espectre autista. Té una causa i has de conèixer-la, o sigui, els americans no tenen un sistema de salut com el nostre, que tothom té possibilitats d'anar i tenir una ajuda. Per tant, què vol dir? Que ells obren més la bossa perquè molts més nens se'n puguin aprofitar. Per tant, vol dir que la bossa és molt gran, hi ha molta varietat aquí dins, però, i per això es parla de trastorn d'espectre autista, jo sempre parlo com si fos d'un vano, no? I que d'aquí cap aquí hi ha els, com se'n diu ara, té un nom això, els neurotípics, no? I aquí els que no són típics. I aquests serien, doncs clar, com més a prop estàs d'aquí, menys et notes, menys, és un diagnòstic de TEA més cap a la normalitat. Com més t'allunyes, més és un nuclear, d'aquests que la gent veu a les pel·lícules, que això, el ventall és molt ampli. De fet, hi ha molta gent que ho és i no ho sap. Hi ha gent d'aquests que dius, quin tio més raro, no? És veritat. De fet, han sortit molts casos ara de gent adulta que els han diagnosticat, que abans simplement deien això, no? Mira, és una persona introvertida. La manera de diagnosticar ha canviat, a part d'això que deies ara, de que s'ha ampliat el ventall, hi ha més eines ara per diagnosticar-ho? Bé, hi ha uns tests per fer-se, i també ara es cataloguen amb lleu o grau 1, 2, bé. Jo penso que l'important és diagnosticar-los, això sí. Si és 1, 2 o 3, és que no hi ha dos nens iguals. I tu pots parlar d'una part que hi ha nanos que són més obsessius o més d'aquesta part conductual i tal, i altres que, com que hi ha tanta diferència, a mi els pares a vegades, jo ja ho entenc, si diuen, no, té un grau baix, perfecte, si no hi ha cap problema, però l'important és que tenim un problema i que hem d'ajudar-lo i que hem de normalitzar-ho i assumir-ho. Són famílies que els canvia la vida, vull dir que no, que és, bueno, això ja pot dir més ella, però vull dir que quan els tens, i sobretot el primer temps, que són així molt més moguts, molt més hiperactius, molt més d'allò, necessiten KitKats, bueno, no vull fer mai propaganda, però necessiten un espai i molta ajuda, perquè realment és un dia a dia molt dur, són nanos que a vegades no dormen bé, que no mengen bé, molt selectius, i que és complicat. Per tant, el trastorn va mutant amb el pas del temps, és a dir, no es comporta igual una persona autista durant la infantesa, durant l'adolescència i durant la vida adulta? Sí, va canviant. Va canviant. Sí, i depèn d'on parteixis, doncs tens un recorregut o un altre. També és veritat que la gran diferència, o sigui,
Això és un trastorn, és una condició que tens a més, vull dir que depèn, hi ha nanos que tenen, depèn de com tinguis també, com siguis d'intel·ligent, no? com tinguis la part cognitiva, hi ha autistes que poden ser altes capacitats, d'acord? Pocs, hi ha molts nens d'aquests que tenen un retard, no? Es calcula que fins i tot un 80%, perquè és una de les també característiques, però aquest retard pot ser poca cosa o pot ser molt. Depèn de tot aquest potencial que tinguis tu, l'evolució serà diferent. Això és així. Expliquem ràpidament per a la gent que ens estigui veient, si hi ha algú que diu jo veig alguna cosa estranya, quin és el procés que ha de seguir? Val, depèn una mica de l'edat. Allà on som sempre, som els pediatres. Des que neixen fins que als 14 o més, els pediatres, per tant, sempre això es pot comentar al pediatre. Ostres, veig que això no l'acabo de... i per això estem, d'acord? Després s'ha de dir que a les llars d'infants és un lloc on la detecció hi és molt més important. Nosaltres, per desgràcia, el temps de visita tampoc és molt. Vull dir que partim de la base que sabem molt el que és la normalitat i per tant és més fàcil, però el temps que tenim, però en canvi la llar d'infants, que ja estan tot el dia, doncs sí que hauria de ser el lloc clau de detecció. Llavors, aquí la llar d'infants, a part que es pot derivar o al pediatre o el CDIAP, ara, que t'ho he dit abans, ja no em surt. El CDIAP, doncs també els del CDIAP, que són un grup que hi ha psicòlegs, logopedes i que treballen en aquestes edats, passen per les llars d'infants i miren i valoren alguns d'aquests nens. Aquest hauria de ser el lloc i el moment del diagnòstic. Una altra cosa és que tinguis un nano de 14 anys i tal, que no s'ha vist mai i que després digues, doncs sí, aquest nano també és un autista, o té trets autistes. També hi ha aquesta paraula de trets autistes, que jo crec que també en tinc algun, vull dir que no passa res per tindre algun tret autista. Potser hi ha infants que en aquesta segona poda, que comentaves abans, és quan es comença a veure coses que en la primera poda no es veia? No, eh? No, és difícil. La poda va una mica més enllà d'això, però vull dir que sí que al moment de l'adolescent la relació amb grup és molt important. Hi ha els nanos que realment veus que no tenen aquest grup i que van sols i que es queden més a casa, que amb aquests potser sí que s'hauria d'esbrinar una miqueta més, perquè realment l'adolescent el primer que hi ha és el grup i després hi ha la família, tot el que vulguis, però el grup és el que marca. I hi ha molts nanos que no tenen aquesta possibilitat, potser perquè no han pogut fer aquesta relació amb els seus companys. Vanessa, més enllà de diagnòstics mèdics, des de TEA Garrotxa, com podeu ajudar a infants i famílies amb autisme? Mira, nosaltres des de l'associació el que hem vist, una mica les necessitats que teníem com a famílies, era això, donar cobertura. Aquests joves que comentàvem, principalment, tenim un grup de joves gran i molt fort, on englobem a tots aquests joves que tenen dificultats per fer amics a l'escola. Parlo dels nens que van a l'escola ordinària. I hem creat aquest grup, que ells es troben un cop cada 15 dies i fan el que farien els joves de la seva edat. Ells trien les activitats que volen fer. Cal dir que en aquest grup, com hem dit al principi, hi ha altres patologies que tenen alguna simptomatologia TEA, com és aquesta part de comunicació i interacció social, que tenen moltes dificultats. Doncs estem veient que l'associació se'ns acosta amb famílies que els seus fills no tenen pròpiament un TEA, però sí que tenen aquesta dificultat. Llavors ens demanen si els seus fills, adolescents, poden venir amb el nostre grup, per poder tenir una colla, per poder compartir amb els joves de la seva edat i per poder fer activitats. I realment estem molt orgullosos d'aquest grup perquè té un gran èxit. Disfruten, s'ho passen molt bé i fan moltes activitats. Per una altra banda, com deien, el grup de joves, després tenim activitats extraescolars basades en l'esport i les habilitats socials. L'esport és una gran eina per poder estar bé. Les famílies tenim moltes dificultats per trobar activitats extraescolars basades en l'esport on els nostres fills puguin encaixar i puguin gaudir de l'activitat. Els hi costa molt. No sé, potser el doctor ens pot ajudar una mica més a explicar. Sempre hem de buscar activitats més individuals
o activitats més adaptades a ells. Doncs fem això, activitats extraescolars esportives i habilitats socials, perquè és una de les mancances que tenen, no?, aquesta dificultat. Tenim actualment dos grups, el grup de joves està pleníssim i com que hi ha molt d'èxit en aquesta activitat, l'any que ve passarem a 5 grups d'habilitats socials per poder donar cobertura a totes les edats. Clar, les edats més petites seran més jocs, però sí que, per exemple, els joves dividirem en dos grups perquè bueno, hi ha molta necessitat i tenim molts joves. I finalment, l'últim pilar seria el grup de famílies, que ens trobem un cop al mes amb diferents professionals perquè ens puguin explicar doncs, aquestes necessitats que tenim com a família i dins del món de l'autisme. Després fem xerrades o sortides en família per poder compartir, poder conèixer-nos, poder conèixer els germans, que els germans també puguin conèixer els amics dels nens amb TEA, i ens reorganitzem d'aquesta manera. No tenim més temps. Si més no, esperem que des d'aquí, des de la finestra, haguem pogut clarificar alguns dubtes, explicar una mica millor què és l'espectre autista. Anton, Vanessa, gràcies. Que vagi molt bé. Gràcies a vosaltres. Doncs fem una pausa i tornem tot seguit. Fins ara.